Bon vespre. Aquest dilluns la multinacional catalana Roca ha anunciat un expedient de regulació d'ocupació temporal per a 1.990 persones, treballadors dels seus centres de Gavà, Alcalá de Henares, a la província de Madrid, i Alcalá de Guadaira, a la província de Sevilla. Els sindicats han estat informats aquest mateix matí de la mesura que la companyia justifica per afrontar la caiguda de la demanda en el sector de la construcció i que s'ha accentuat per l'actual crisi econòmica que ha frenat també l'activitat de reforma als habitatges. Fonts de Roca han explicat a Europa Press que l'expedient s'ha presentat per un període aproximat d'un any i que el número màxim d'afectats a les tres fàbriques, les úniques a Espanya, per cert, que fabriquen productes sota la marca Roca, es distribuiran d'aquesta manera: 1.030 persones afectades a Gavà, 602 a Alcalá de Henares i 358 més a Alcalá de Guadaira. La direcció de Roca i el comitè intercentres començaran les negociacions els pròxims dies per abordar com s'aplica aquest expedient. La proposta de l'empresa és adaptar-se a les diferents necessitats dels centres, de manera que s'adoptin diverses modalitats, com la suspensió de contractes durant períodes determinats, suspensió alternativament per mesos o reducció de jornada, entre d'altres. Fa una estona hem pogut parlar amb el president del comitè d'empresa de la planta de Gavà, José Serrano, que ens ha confirmat que l'empresa els ha informat de l'ERO temporal a 1:45 del migdia. Durant tota la tarda, el comitè ha estat reunit i estudiant l'expedient de regulació per veure quines negociacions es poden arribar. S'obre ara un període de consultes de 15 dies, termini que tenen empresa i sindicats per arribar a un acord que afecti el mínim possible de treballadors i treballadores de Roca. L'ERO presentada per la planta de Gavà està prevista per tot un any, però afectarà de forma desigual als treballadors depenent de la secció, és a dir, la secció de porcellana, banyeres o aixetes. Per exemple, l'ERO serà bimensual a la secció de porcellana i afectarà el 50% de la plantilla. No és la primera vegada que Roca passa per aquesta situació. Sí que se temían algo, sí que todo el mundo ya desde hace un tiempo pues estaba rumoreando de que se iba a presentar un ERE y tal cual. Las condiciones de esto no las saben todavía, no se le ha podido informar a la plantilla. En esta situación, bueno, ya la hemos vivido y como la hemos vivido tenemos algunos antecedentes. Lo nuestro que sería conseguir el mínimo perjuicio que pueda ser para la plantilla. ¿A dónde podía estar el acuerdo? Pues no lo sé, tenemos antecedentes de atrás, es decir, la negociación se empieza, hay que ver cómo se va desarrollando todo. Es decir, hay una serie de medidas y de actuaciones en las medidas que hay que negociarlas y hay que ver cómo se llegan a ellas. Es muy prematuro, vuelvo a decirlo, el hablar en estos momentos o concluir en estos momentos en algo, ¿no?, con respecto a lo que nos han comunicado hoy. Lo que sí que hemos concluido en el comité de empresa es que esto, como es, digamos, un ERE que afecta a los tres centros de trabajo, pues entonces hay una comisión mixta de seguimiento de convenio, comisión paritaria de convenio, que nosotros la llamamos, que estamos representados todos los centros y, a su vez, toda la representación sindical de la empresa. Entonces, es remitir esto a ese órgano, que es, vuelvo a repetir, del seguimiento de convenio, y entonces ahí pues acordar, si sería lo deseable, una comisión, que se quede en una comisión para que siga la negociación de todo esto.